tal? Bon dia. Continuem sense poder parlar, sense veure una situació meteorològica que porta pluges generals a la Comunitat Valenciana. En les últimes hores hem tingut pinzellades de núvols alts que anuncien l'arribada d'un front que en aquest moment ja comença a descarregar precipitacions a la part occidental, viatja cap al centre de la península, ja amb algunes precipitacions de certa entitat al sud-oest peninsular, i continuem aquests pròxims dies pendents d'una perturbació que n'hi ha situada a la zona de l'Atlàntic, que entrarà per la zona de l'oest i sud-oest d'Espanya. Així, a la Comunitat Valenciana, pinzellades de núvols alts, però en conjunt un dia prou assolellat. Pot ser a última hora del dia tinguem el cel una miqueta més ennuvolat. Les temperatures mínimes han pujat, però només lleugerament. Encara trobem gelades en punts de l'interior i fins i tot les gelades han sigut més fortes que les d'ahir, destacant aquests 4 graus per davall de zero de Vilafranca, els 3 del Toro, els 2 d'Ademús o també 2 graus negatius hem tingut a Utiel. A les comarques més centrals, temperatures com les d'ahir, o un grauet també més altes. Al voltant de 0 graus hem tingut a Villena, 4 al Coll, 1 a Jalance, 2 a Xelva, 1 a la zona d'Albocàsser o també a Morella. I junt a la costa, temperatures que han quedat al voltant de 8 a 9 graus les més altes. 9 graus trobem a Torrevieja, 8 a Alacant, 9 a Altea, també a Gandia. I a València hem tingut 8 de mínima, 7 ha sigut la temperatura més baixa d'esta passada nit registrada a Castelló. Demà també tindrem pas de núvols, núvols que seran més compactes a partir de mig dia, o serà un dia molt variable. Podrà començar el dia amb presència de núvols, en principi amb molt poques precipitacions o algun ruixat de caràcter dèbil en punts d'interior. La presència de núvols farà que les temperatures tornin a pujar lleugerament al llarg de la nit i matinada, i les temperatures màximes continuaran sense patir canvis importants de vesprada o a poqueta nit el cel més ennuvolat amb alguns ruixats de caràcter dèbil en punts de l'interior. Vents fluixos de sud-oest, fins i tot en algun punt de litoral, podria arribar a bufar un poc el xaloc, la brisa. Les temperatures màximes previstes per demà situant-se al voltant de 9, de 16, 17, 18 o de 9 graus en algun punt del litoral del sud de la comunitat. Pujaran també les temperatures mínimes, situant-se les més baixes entre els 2 i els 4 graus positius a les comarques de l'interior. A les comarques més centrals, temperatures ja sobrepassant els 15 graus a bona part de les comarques del centre, i fins i tot podran arribar a superar els 10 graus en punts del nord i de l'interior. Sembla que divendres serà el dia de més inestabilitat de tota la setmana. Tindrem pas de núvols, especialment a partir de la vesprada, perquè al matí encara podrem disfrutar del sol. Les temperatures no patiran canvis significatius i de vesprada, per la nit i matinada, els núvols faran més compactes, viatjaran des de l'interior cap al centre i després cap a la costa, deixant precipitacions prou generals a tota la comunitat. Però, com sempre comentem, aquestes situacions de fronts atlàntics, quan arriben a la Comunitat Valenciana, no poden deixar massa precipitació. Dissabte es reforça una miqueta el vent, fa córrer els núvols, de matí encara ruixats i precipitacions ja residuals en punts del centre i interior de València, i sembla que de cara a diumenge encara començaríem el dia amb una miqueta de mestral, de ponent, però a partir de migdia s'imposaria el xaloc, s'imposaria la brisa, i sembla que diumenge pujaran lleugerament les temperatures.